La Il·lustració fou el moviment intel·lectual i cultural sorgit a França al segle XVIII que posava en qüestió els principis de l'absolutisme monàrquic i l'antic règim, mitjançant el poder de la raó o pensament racional i crític i les idees de llibertat i igualtat social. Els antecedents directes del corrent de pensament il·lustrat cal buscar-los en alguns dels protagonistes de la revolució científica del segle XVI-XVII, com Descartes i Newton, seguidors del racionalisme, o John Locke, filòsof polític, impulsor del liberalisme, i la idea de llibertat que els anglesos convertiren en la base del seu sistema polític, monàrquic i parlamentari un segle abans de la Revolució Francesa, amb dues revolucions polítiques durant el segle XVII, la de 1649 de Cromwell i la de 1689, que instaurà la primera monarquia parlamentària de la història moderna amb el rei Guillem III d'Orange, que aprovà The Bill of Rights, o la primera declaració de drets i llibertats individuals de la història. En aquest sentit, la Il·lustració, com a corrent de pensament, té les seves arrels a Anglaterra, però també a França i Alemanya durant les revolucions científiques, però es va desenvolupar i consolidar al segle XVIII a França, des d'on es va estendre per la resta del continent europeu. Per una banda, va donar lloc a la formació del despotisme il·lustrat, és a dir, a l'aplicació del seu programa o ideari per part de les grans monarquies absolutistes que volien reformar o modernitzar els seus estats. Els monarques absoluts il·lustrats o dèspotes, com Caterina II de Rússia, Frederic II de Prússia o Carles III d'Espanya, introduïren reformes econòmiques i socials per modernitzar els seus regnes. Promogueren l'educació, el comerç, l'agricultura i la indústria, la construcció d'infraestructures com carreteres, ponts, canals de navegació i reg. Però, en cap cas, es plantejaren la reforma política, la fi de l'absolutisme monàrquic i el canvi social, entès com la fi de la societat estamental. Per raons òbvies, doncs eren els fonaments de l'antic règim, l'absolutisme i la societat estamental. Sense dubte, la frase «tot pel poble, sense el poble» resumeix a la perfecció l'ideal del despotisme o absolutisme il·lustrat. Per una altra banda, la il·lustració i les seves idees es materialitzaren en l'àmbit polític i social en les revolucions burgeses o liberals de finals del segle XVIII i primera meitat del segle XIX, que donaren lloc als primers sistemes polítics liberals i parlamentaris. Així, la Il·lustració va influir poderosament en el procés d'independència dels Estats Units o Revolució Americana i la primera Constitució escrita de la història dels Estats Units, 1787, en la Revolució Francesa, 1789, en el procés d'independència de les colònies espanyoles d'Hispanoamèrica, 1808-1826, i en les primeres declaracions de drets humans. El pensament de la Il·lustració durant el segle XVIII va trobar a França
l'entorn social i cultural adequat per la seva difusió i expansió. La seva crítica de les bases socials de l'antic règim va rebre el suport de la burgesia, grup social poderós econòmicament, però que formava part del tercer estat o poble sense reconeixement polític i social de la seva riquesa econòmica, però també de sectors intel·lectuals, dels estaments privilegiats, de la noblesa i el clero, favorables a un canvi social, tot i que eren una minoria. L'antic règim i la monarquia absoluta estaven sent posats en qüestió per la Il·lustració. Quines eren les bases o principals característiques del programa il·lustrat o ideari de la Il·lustració? La principal justificació del poder absolut del monarca i de l'ordre social de l'antic règim era la voluntat divina, la voluntat de Déu. El poder absolut del monarca venia de Déu i l'ordre i la jerarquia social eren part d'aquesta voluntat o decisió divina. Els pensadors il·lustrats propugnaren la fe absoluta en la raó o intel·ligència humana com a únic mitjà per entendre el món. Qualsevol explicació del món que no pogués entendre la raó o la intel·ligència humana s'havia de considerar una superstició, una fal·làcia o engany. Ni l'autoritat, ni la tradició, ni la veritat revelada d'origen diví podien substituir la raó humana. Pels il·lustrats, la raó havia de guiar la humanitat en la tasca d'assolir el coneixement, base de la felicitat, objectiu últim de la vida humana. En aquest sentit, els il·lustrats defensaven que l'educació i el progrés, entès com a millora progressiva del benestar material o condicions de vida, eren els mitjans per assolir la felicitat de la humanitat. D'aquí que la Il·lustració va promoure l'educació, la cultura, l'alfabetització, la ciència i les arts com a mitjà de transformació de la societat. En el fons, els il·lustrats tenien una concepció optimista del món. Consideraven la natura una font de justícia i bondat de l'ésser humà, que naixia per ser feliç i de la societat que sota la idea de progrés havia d'anar millorant constantment el seu benestar material i social. La majoria dels il·lustrats eren deistes, és a dir, creien en una religió natural que embatia la idea de Déu, però rebutjaven la superioritat de qualsevol religió sobre les altres i les manifestacions d'intolerància religiosa. Voltaire fou el gran defensor de la llibertat religiosa o de consciència i de la idea de tolerància com a base de les relacions humanes. Altres pensadors il·lustrats, com Diderot, amagaren discretament el seu ateisme. Les idees de la Il·lustració van ser publicitades per un nodrit grup de pensadors francesos a mitjan segle XVIII, entre els quals
podem destacar Montesquieu, Voltaire, Rousseau, Diderot o d'Alembert. En l'àmbit social, la Il·lustració va defensar els principis de llibertat individual i igualtat civil o igualtat davant la llei. Es va oposar a la societat estamental, argumentant que totes les persones naixien lliures i iguals. Defensaren la mobilitat social en base als mèrits, la vàlua i la intel·ligència personal. Criticaven la idea o concepte de privilegi social sobre el qual s'aixecava la divisió social de l'antic règim entre privilegiats, noblesa i clergat, i no privilegiats al poble o tercer estat que el composaven la burgesia, els artesans, les classes populars de les ciutats i els camperols. I també s'oposaren a l'adscripció social a aquests estaments per raó de naixement. Voltaire va proposar la tributació universal o l'abolició del privilegi de la noblesa i el clero de no pagar impostos i va posar en valor el concepte de treball, activitat que tenien prohibida els privilegiats. En l'àmbit polític, la Il·lustració va posar en qüestió la concentració de poders en mans del rei o monarquia absoluta i va defensar la instauració d'un nou tipus de govern basat en la separació de poders i la sobirania popular, així com les idees de llibertat i igualtat, valors que s'encarnaren en el lema de la Revolució Francesa: llibertat, igualtat i fraternitat. Montesquieu va proposar la separació o divisió de poders en legislatiu, el Parlament, executiu, el govern i judicial, els tribunals, que encara regeix en els sistemes polítics anomenats democràcies avui en dia i que va proposar en la seva obra l'esperit de les lleis del 1748. Rousseau va establir en la seva obra El contracte social, 1762, la idea que només la voluntat popular o la capacitat de decidir del poble sobre les lleis i el seu govern constituïen el fonament dels sistemes polítics. És el concepte de sobirania popular. El poble, mitjançant el sufragi, és a dir, unes eleccions, elegia els seus representants encarregats d'elaborar les lleis i governar. L'òrgan representatiu de la sobirania popular seria el Parlament o poder legislatiu que, segons Voltaire, havia de limitar l'autoritat reial. El govern, generalment, era triat entre els membres del Parlament, de manera que indirectament també el poble escollia el poder executiu encarregat de governar i fer complir les lleis. Rousseau defensava també la necessitat d'establir un contracte
o contracte social entre governants i governants, que es regís pels principis de sobirania popular, separació de poders, parlamentarisme, sufragi, llibertats, que va inspirar la redacció de les primeres constitucions polítiques escrites, com la dels Estats Units de 1787 o la francesa de 1791, i també les primeres declaracions de drets de l'home. En l'àmbit econòmic, la Il·lustració va defensar la fisiocràcia, una teoria econòmica que propugnava que la riquesa d'un país es trobava en la prosperitat de la seva agricultura, indústria i comerç, és a dir, en les activitats productives, i no en el comerç i l'acumulació de reserves d'or i plata provinents d'aquesta activitat, com havia sostingut el mercantilisme des de finals del segle XV, a l'inici de l'edat moderna, quan el comerç de llarga distància amb les Índies Orientals primer i després amb Amèrica o Índies Occidentals es desenvolupà sobre la base de la importació de metalls preciosos, seda, espècies i altres mercaderies valuoses. Finalment, la Il·lustració va promoure l'enciclopedisme com a forma de recollir tot el saber i coneixement de l'època i difondre les seves idees innovadores i crítiques sobre la societat d'antic règim de manera subtil. Diderot i d'Alembert van promoure l'elaboració de l'enciclopèdia, editada per fascicles entre 1751 i 1772 i que va acabar sent formada per 20 volums. L'enciclopèdia culminava la idea il·lustrada que el coneixement, les lletres, les arts i les ciències eren la base del progrés i la felicitat humana.